Programa Les Escoles. Avui tractem un tema molt interessant. Parlem dels delegats, delegades, dels consellers, conselleres. Realment són els representants a l'escola, els representants dels alumnes. I aquesta és una tasca de molt alta responsabilitat. Tenim amb nosaltres representants de l'Institut Escola Santa Anna. Moltes gràcies per venir. Què tal? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Com esteu? La Imara i la Marina. Qui és la Imara? No, jo sóc l'Ainara. L'Ainara, Ainara. Jo hi poso una M en lloc d'una N, eh? Ainara. Escolta'm, Ainara, tu ets delegada o consellera? Jo sóc delegada. Tu ets delegada. I, per tant, intueixo que la Marina pot ser consellera? Sí. Tu ets consellera, sí? Sí, jo sóc consellera. Ara ens explicareu una mica les diferències o per què heu estat tu, Ainara, delegada. Jo he estat delegada perquè... de moment s'havien presentat dos nenes i llavors vam fer votacions i llavors em van escollir més nens i nenes a mi i jo vaig quedar de delegada per això i la meva altra companya va quedar de consellera. Mm-hmm. Sí, vau quedar, cadascú va tenir també un càrrec. Després ens explicaràs això de la campanya, com va anar i com et vas postular també això, però m'agradaria que la Marina m'expliqués també com va ser aquest fet de posar-se com a consellera. Pues jo vaig ser consellera perquè un dia ens va dir la nostra tutora que preparem, si volem, uns fulls per posar dins les nostres propostes per en cas de ser escollides. I quan s'escollien les dues persones, que va ser una amiga meva, que es diu Emma, i que va guanyar per ser delegada. I jo vaig guanyar per ser consellera de la meva classe. Això és molt important, eh? Delegat, conseller, consellera, és molt important. I vosaltres ens heu d'explicar quines tasques tens, Ainara, com a delegada. Les meves tasques són, doncs, tinc que intentar que no hi hagin queixes meves. També tinc que ajudar la mestra i que no hi hagin baralles, moltes baralles a l'escola. Que no es baralli ningú, que tothom tingui pau i tot plegat. Fas una mica de mitjancera, no, Ainara? Sí. Si hi ha alguns dos que s'estan allò... Escolta, no, sí. Poseu pau i feu una mica de mitjancers amb tot això. Marina, és la mateixa feina els del conseller que el delegat? Sí, és la mateixa feina. I també posa... Però de moment no has hagut de posar pau enlloc, no? Bueno, sí. Sí? Sí. Explica'ns perquè com has fet això. La meva classe hi ha uns nens que són molts així rabiosos i quan es fan una baralla jo intento arreglar-la i quan ja l'arreglo dic que facin les paus i ja s'arregla. I et fan cas, Marina? Sí. Sí? Veus, això està perfecte. Escolta, llavors suposo que feu reunions, Ainara, sí? Sí, de moment, l'any passat, dos companyes meves, la reunió la van fer en una biblioteca, però de moment ara la biblioteca està ocupada per uns altres nens. Llavors ara, de moment, el millor ho farem a la sala de música. Però us trobeu, quanta gent us trobeu, quan sou? Tots, quasi tots els delegats de classe, i si no pot venir el delegat o el conseller, vindrà un sol. Mm-hmm. Per tant, sou força colla, no, Marina? Sí, perquè hi ha uns nens que són de secundària que ens diuen, escolta, veniu aquí que tenim una reunió. I nosaltres venim i fem una reunió i parlem de les propostes que podem fer per final de curs, què farem, si posem un cinema, per exemple, a la pista,
fer una festa d'esports, que és el que vam fer l'any passat. O sigui, sabeu el que vam fer l'any passat i diuen, sí, escolta, fem el mateix que feien els de l'any passat, o tenim previst ja que a final de curs haurem de fer el cinema, com ho hem de fer el cinema, o, escolta, aquest any, igual de la més del cinema, fem teatre, no? Vull dir, sí, suposo que és anar-hi afegint coses i anar-nos trobant a la reunió. I llavors aquesta reunió, Ainara, l'heu d'explicar als que no hi han anat, no?, els de la classe, no? Sí, de moment, si ens han dit algú que posaran a l'escola i com els altres nens no són delegats ni conselleres, doncs anem a la classe, ens posem en una llibreta que ens va donar la nostra profe, que es diu Mercè. Ella ens va donar una carpeta, o sigui, una llibreta, i vam... I apuntem les coses que ens diuen que a lo millor farem, que posarem a l'escola. Per tant, heu d'estar molt atents a les reunions per poder-ho anotar tot en aquesta llibreta màgica i després poder-ho explicar a la resta de la classe que us entenguin, no? Sí. Marina, déu-n'hi-do, eh? Sí. Sí, no? Perquè després dius, ai, que m'havia oblidat de dir que... Sí, perquè és molt difícil. Perquè quan estàs a la reunió tens que escoltar molt bé per després, quan s'acabi, anar a la classe i explicar què han dit. I si t'oblides una altra cosa, tens que dir, ai, ai, espera, que m'he oblidat. Que tenim que fer també un pati més gran encara a la pista. Mm-hmm. Per tant, és molt important això, perquè fixa't que, a més, després haureu d'anar al Consell Escolar, no, Marina? Sí, tenim que anar al Consell Escolar per... Perquè després els hi has d'explicar als de les altres escoles que el pati el vols més gran. Sí. I a més allà t'estarà escoltant moltes vegades, fins i tot l'alcalde pot arribar-vos a escoltar allà. I tu li hauràs de dir, a mi m'han dit que digui que, esclar, se'ns fa petit l'institut d'escola i d'alguna manera haurem d'arreglar-ho això, no? Sí. Sí? I estàs disposada a fer-ho, Marina, sí? Sí. Escolta, doncs, fantàstic, eh? Us sembla que... El fet aquest de ser delegada o consellera és interessant o us semblava al principi i ara heu dit, ui, una mica avorrit això, no? No, per mi, de moment, em sembla molt divertit i m'agrada molt ser delegada perquè m'agrada ajudar els companys i a vegades quan necessiten alguna cosa jo els ajudo. Fantàstic. Marina, et sents millor també quan ajudes els companys? Jo sí, perquè jo porto des de primer, de primària, intentant ser delegada o consellera per cuidar molt dels meus alumnes i també ajudar la meva tutora. O sigui, tu anaves postulant any rere any. Per tant, també suposo que ara que ja has aconseguit ser consellera, l'any que ve estàs disposada a presentar-te novament, no? Sí. Un altre cop. I, esclar, hi havia hagut alguna vegada que t'havies quedat amb la mel als llavis, però ara que ja has arribat a ser consellera, penses que ha valgut la pena? Ha valgut molt la pena perquè com jo sóc una persona que m'agrada molt cuidar la gent i ensenyar-li les coses que es fan malament i que es fan bé. I llavors ja professionalment, tu quan siguis gran, què voldràs ser? Professora. Vols ser professora? Sí, tutora. Tutora, clar, perquè amb tota aquesta colla de coneixements que vas agafant i adquirint, doncs seran molt de gran utilitat, eh? Sí. La Inara i la Marina, escolta, hi ha una cosa que els hi hem demanat a totes les escoles, que és que ara mateix no ens estan escoltant la majoria dels companys vostres, perquè estan a classe, sí? Sí. Però que després hi ha la tecnologia del vídeo, del YouTube, o també a través del podcast, que ens poden escoltar. I, esclar, ens miraran, i vosaltres, m'agradaria que els hi diguéssiu, per què haurien de presentar-se ells també en altres cursos, o com a delegat o com a consellera. Què els hi diries, Ainara? De dir, per què us heu de presentar com a conselleres? Doncs jo els hi diria que es presentin perquè... A veure, ser delegat o consellera és que jo mai he sigut consellera, però jo diria que ser consellera seria molt més divertit perquè, o sigui, és però delegada, o sigui, delegada també menys una mica més que el conseller o consellera. I llavors jo
Jo m'agradaria que sigués l'any que ve un company meu que sigui delegat. O sigui, tu t'estimaries més, et postularies més per consellera que no pas per delegada, per eludir una mica de responsabilitat, si més no, no? Sí. Molt bé, Ainara. Escolta, doncs, Marina, com els incentivaries tu als que ens estiguin escoltant o veient ara? Pues jo els diria que quan els presentin que posin unes propostes que els hi agradi a molts alumnes i amics de seus, perquè així com que els anima més i diuen, escolta, pues a mi m'agrada aquest, eh? Perquè a les teves propostes te'n recordes ara de les que vas posar tu en la teva mini campanya electoral? No me'n recordo. No te'n recordes. Ho vas fer sola o tenies un equip electoral? Hi havia altres companys que t'ajudaven a repartir fulletons o...? No, jo ho feia sola perquè era com individual. Uh-huh. Nosaltres ens portàvem o una feineta o per al Classroom, que és una... com una pestanya d'allà, pues posàvem Canva i nosaltres fèiem les propostes per allà i podíem decorar, posar fotos. I això és divertit també, no? Vas sí. fer-te també i tu també ho vas fer-ho així? Sí, a vegades també en temps lliure la nostra mestra també ens deixa fer Canvas. I sempre Canvas és un programa de disseny, d'alguna manera, perquè ens entenguin els que, sí. Que no es pensi que és una gamba ara, això. Sí, perquè sempre els dimecres ens deixen o sigui, els dimecres tenim deures sempre de Classroom. Ens envien Classroom per allà per no enviar-s'ho en full. Mm-hmm. Per tant, aquesta va ser una mica la vostra estratègia, a fer un bon Canva perquè es poguessin conèixer les vostres voluntats i tant la Inara com a delegada com la Marina com a consellera exerciran aquestes funcions, si més no, durant tot aquest curs a l'Institut Escola Santa Anna. Recordar aquestes... estar molt atent, aquestes reunions, perquè després allò s'haurà de traslladar també al Consell Escolar i és molt important que aporteu aquestes coses perquè, en definitiva, faran que Premià de Mar s'enriqueixi també amb les vostres voluntats. I això és molt important. Ainara, Marina, representants de l'Institut Escola Santa Anna, moltíssimes gràcies, que tingueu molt bon dia. Vale. Bon gràcies. Dia. Adéu, bon dia.